Molt bona nit, benvinguts al Boom d'avui, diumenge. Avui hem començat amb música de Missió Impossible. Per què? Doncs perquè el Casademont davant del Madrid de bàsquet va perdre ahir. Oh, quina novetat! Bueno, no passa res, perquè Eduard Torres ja està al capdavant de l'equip i ja la pròxima missió serà amb l'Estudiantes i de ben segur que serà una altra cançó. Doncs benvinguts al Boom amb grans novetats que hi van presentar davant d'aquest parell de 40 caselles. Atenció, és un telèfon que és molt fàcil, 806 46 64 56. Què regalem? Home, regalem una cosa que va agradar molt. Fa temps, però va agradar molt, que va ser els pernils. Regalem 2 espatlles de pernil per cada panell. A més, regalem, saben vostès ja, el Siemens A60, aquest d'aquí. En regalem 3 més. I el nou Alcatel 535, en pantalla de color també, en GPRS i totes aquelles coses que és un mundo lleno de colores. També regalem aquelles 2 participacions, aquells 2 vals de descompte, que si més no va bé per conèixer el nostre mercat gironí en el món de la depilació, el món de la transformació, home, dona, bueno, és el que sigui, fan moltes coses. Tot això ho trobareu a Sunshine. I nosaltres donem els vals de descompte, que això està molt bé. 2 vals, per tant, hem dit 3 Siemens A60, 3 Alcatel 535 i 2 espatlles de pernil de Segovia. Riquíssimo. Doncs atem ja la primera.